Doncs precisament amb els pares i mares de l'Alberic i Casas volem parlar ara. Saludem a l'Ascen Rodilla Arenas, ella és portaveu de la comissió que treballa precisament per aconseguir l'Institut per a l'Escola. Senyora Rodilla, gràcies per ser amb nosaltres. Bona tarda. Què és exactament el que reclamen? Volen convertir l'Alberic i Casas en un institut escola o volen un centre més a prop de l'escola ara mateix? Doncs el que nosaltres com a associació de pares veiem és que a la zona on està situada la nostra escola hi ha un dèficit de places públiques de secundària. Llavors la nostra demanda és aquesta, que hi hagi unes places assignades de públiques, i ara s'ha d'obrir el debat si ens convé que sigui la nostra escola un institut d'escola o bé que a la zona es construeixi un institut que també podria donar servei a les altres escoles públiques que estan allà a la vora i que també pertanyen a la mateixa zona educativa. Aquesta no és una reivindicació nova, fa anys que des de l'escola Alberic i Casas reclamen una mena de continuïtat educativa al seu centre. Fins ara, com han anat les converses amb les diferents administracions implicades en tot plegat? Bé, el que és la nostra reivindicació com a tal, més, diguem, que està viva des del 2018, arrenca amb un procés que l'escola fa cada 4 anys, que és una mena de consulta interna i que és pel funcionament que tenim com a comunitat d'aprenentatge, que consisteix a preguntar a tota la comunitat educativa quines millores volen a l'escola, com volen que sigui l'escola. Amb això li diuen somnis, d'acord? Hi ha aquesta terminologia. Mm-hmm. Doncs el somni més votat a la consulta que es va fer el 2018 va ser la construcció de l'institut o bé que l'escola esdevingués un institut d'escola. Però abans, històricament, sempre hi ha hagut aquesta reclamació per part dels veïns de les associacions dels barris, perquè la zona educativa doncs, té allà una guarderia pública, té diverses escoles públiques, té el poliesportiu i falta, diguem, l'institut com a, no, per completar tot el que seria l'oferta educativa de pública d'aquella zona de la ciutat. Llavors la nostra reivindicació parteix d'aquests anys, però és una demanda, diguem, històrica de la ciutat de Reus. No sé si han parlat amb els regidors d'ensenyament, si han parlat també amb els serveis territorials d'educació a Tarragona, quina està la resposta? Doncs bé, nosaltres vam començar parlant primer amb la regidora Dolors Sardà, que era la persona que estava al càrrec de la regidoria quan va succeir això. Després vam parlar també amb els serveis territorials de Tarragona, amb el senyor Jean-Marc Segarra, i en aquestes reunions doncs, les respostes han estat, diguem, no taxativament negatives, però negatives, perquè bueno, ells atenen a criteris demogràfics, atenen a criteris, i ells ja saben que el que ve d'aquí uns anys és una davallada de la demografia. Demogràfica, sí. I clar, com que ells fan números i al final el que els interessa és, no, tenir els nens que vindran col·locats en places que ja existeixen, doncs aquesta inversió, diguem que es posposa indefinidament. Però, com heu dit abans al reportatge, doncs, els instituts de Reus, i en concret el Baix Camp, que és el centre de referència que tenim nosaltres, està massificat. Ara seria una bona oportunitat per, no, amb tot això de la pandèmia i de reduir ràtios i bé, donar una mica més de qualitat a tota aquesta educació a la ciutat, seria una bona ocasió per descongestionar aquest centre tan gran i optant per centres més petits on l'ambient és diferent i també doncs, la massificació no es donaria. Ara veiem imatges de l'escola amb aquesta pancarta de volem un institut. Es plantegen, en funció del que acabi decidint ara la comunitat educativa de l'Alberic i Casas, tindrà algun tipus de mobilització endavant? Doncs sí. Bé, just abans de la pandèmia, al març de l'any passat, vam fer un acte que va consistir en un vermut festiu reivindicatiu i ja teníem pensades altres accions com caminades o altre tipus de concentracions i tal, que doncs, malauradament amb la pandèmia han quedat aturades, però això no vol dir que no tenim pensat de continuar reivindicant aquesta demanda. És la senyora Rodilla, representant dels pares i mares de l'Alberic i Casas a Reus. Moltíssimes gràcies per ser avui amb nosaltres. Per res, bona tarda. Salut.